Molt bon dia a tothom. En primer lloc, agrair les entitats que avui ens acompanyen en aquest acte de defensa del multilingüisme. PIMEC, Cambra de Comerç de Barcelona, Cambra de Comerç de Sabadell, CECOT, i en streaming ens segueixen també els representants de Foment del Treball i l'Associació Catalana de l'Empresa Familiar. FEMCAT, ja des de l'any 2005, ens vam constituir el 2004, ja vam detectar que el coneixement dels idiomes i el domini dels idiomes era una palanca de competitivitat pel nostre país. I sabeu que FEMCAT treballa perquè Catalunya sigui un dels millors països del món a través de 4 eixos de treball. Nosaltres volem que Catalunya sigui un país més emprenedor i més innovador, més competitiu, més cohesionat socialment i més obert al món. I el domini dels idiomes s'encardina perfectament en cada un d'aquests 4 eixos, és transversal a tots ells. No podem treballar en un món global, les nostres empreses no poden competir en un entorn globalitzat si no són capaces de comunicar-se amb les empreses clients i proveïdores amb el seu mateix idioma i amb el mateix nivell dels idiomes. Difícilment ens projectarem al món si no dominem un idioma global i no podrem millorar en competitivitat si no som competents en idiomes. Per això, des del començament, FEMCAT es pregunta què pot fer per millorar en aquest àmbit. Pensem que el multilingüisme és un valor emergent davant de la globalització, amb moltes empreses que inicien la seva internacionalització i on trobem ja una important mobilitat humana i una consciència general del que és la diversitat lingüística. Hem après moltes coses també de les empreses i de les institucions que avui ens acompanyen i que a través de la formació i l'assessorament ajudeu a internacionalitzar les empreses i, per tant, internalitzar la nostra economia. Avui presentem el resultat de 2 anys de feina, però això no és un punt i final, ans al contrari, és el començament. La iniciativa pels idiomes és un front comú del món empresarial i neix per impulsar propostes basades en evidències i orientades a millorar l'encaix entre l'oferta i la demanda del coneixement d'idiomes, així com millorar les competències lingüístiques en el marc de la competitivitat de les empreses, l'ocupabilitat i el desenvolupament professional de la població. Les entitats membres de la iniciativa dels idiomes volem que el coneixement de llengües estrangeres estigui més present en el debat públic i se li doni una major prioritat. Les entitats membres de la iniciativa ens comprometem a treballar per aconseguir un millor nivell d'idiomes i demanem a la resta d'actors implicats que hi posin també tot el seu esforç. Els pilars d'aquesta millora han de ser tant el sistema educatiu, per una banda, com el propi món empresarial, com a gent implicat i beneficiat per tota la millora amb el capital humà. Però allò que no es pot mesurar no es pot millorar. Una constatació important a la que hem arribat és que no hi ha una mesura sistemàtica i global del nivell d'idiomes de la població. Quan es presenten resultats solen ser parcials i no es contrasten amb la demanda. Per això avui presentem, juntament amb la iniciativa pels idiomes, l'Observatori dels Idiomes, que és l'eina que FEMCAT posa a disposició del país per poder valorar el nivell d'idiomes que tenim, la demanda d'idiomes per part de les empreses i la bretxa entre tots dos. La presentació de l'Observatori la farà el David, qui ha liderat el grup de treball i és qui lidera, per tant, l'Observatori. Gràcies, David. Molt bé. Gràcies, Helena. Bon dia a tots. L'objectiu de l'Observatori dels Idiomes és dotar a la societat d'una eina rigorosa d'anàlisis que permeti prendre decisions objectives i constructives. Avui es presenta la iniciativa pels idiomes per dinamitzar el debat públic i generar iniciatives que contribueixin a millorar l'aprenentatge dels idiomes estrangers. I no seria seriós fer propostes o posar en marxa projectes sense plantejar-nos avaluar-ne més endavant els resultats. Què ens diuen les dades de la primera edició de l'Observatori? Ara faré una petita introducció a les dades. Les dades completes us faran arribar a l'acabar la sessió en paper. En primer lloc, quant al nivell d'idiomes de la població, bé, òbviament, sabem que l'aprenentatge d'una primera llengua estrangera és obligatori a Catalunya, a l'educació primària, a la secundària i al batxillerat, però l'única dada pública que ens permet valorar si la feina feta pel sistema d'educació reglada ha millorat en els darrers anys és la nota mitjana de les proves de les competències bàsiques que es fan de quart d'ESO i a la selectivitat. Totes dues dades, si les interpretem així, ens dirien que s'ha millorat molt lleugerament. Així doncs, a tall d'exemple, per exemple, les competències bàsiques de quart d'ESO que es van fer el 2015, la nota mitjana era del 69,3 sobre 100 i el 2021 de 70,5 sobre 100. Un petit increment, però molt lleuger. I això, de quart d'ESO, equival a un nivell, diguem-ne, B1. Si miréssim doncs, els estàndards europeus de valoració dels nivells lingüístics. Pel que fa a les proves d'accés a la universitat, el 2015 la nota mitjana era del 7,10 sobre 10 i el 2021 de 7,23 sobre 10. També és un increment molt lleuger
i val a dir que l'objectiu per l'accés a la universitat és un nivell equivalent al B2, en termes de competència lingüística. No es disposa de cap dada transversal que ens indiqui quin és el nivell dels graduats de formació professional ni els titulats universitaris quan acaben els seus estudis. El segon bloc de dades que cal posar sobre la taula és la demanda del coneixement d'idiomes per part de les empreses. Segons les dades d'Infojobs per la Cambra de Barcelona, en un estudi molt complet que es va fer l'any 2020, es diu que el 38% de les ofertes de feina que requereixen estudis universitaris també demanen coneixements d'anglès. En l'àmbit de les ofertes de feina on es requereix el títol del batxillerat, és el 28% de les ofertes les que demanen coneixement d'anglès. I en les ofertes de treball que requereixen titulacions de cicles formatius de grau mitjà o superior és en un 21% dels casos quan es demana també formació en anglès. Aquí s'han de fer dos comentaris. En primer lloc, cal pensar que això anirà incrementant-se. Òbviament estem en una societat cada vegada més globalitzada i això anirà augmentant i ens anirem trobant que any a any aquests percentatges aniran incrementant-se. I per altra banda, cal dir també que això no surt a les dades, però sí que s'ha pogut constatar, hi ha moltes ofertes de treball que renuncien a sol·licitar la competència lingüística en una llengua estrangera perquè saben que no la trobaran. I això ja no es publica. Perquè moltes empreses, i per algunes qualificacions específiques, ja es veu que si demanen competència lingüística no es presentarà cap candidat, amb la qual prefereixen contractar la persona i si de cas després ja li ensenyarem l'idioma corresponent. També volem passar de manifest que segons les dades de l'ECO per Infoempleo, a l'any 2020 els idiomes que es demanaven a les ofertes de feina, que incloïen requeriments en idiomes, eren els següents. En un 73% dels casos, l'idioma que es demanava era l'anglès. En un 20% dels casos, l'idioma que es demanava era el francès. I en un 12%, l'alemany. Ja amb una quantitat, amb un percentatge menor, amb un 5% es demanava l'italià, amb un 3% dels casos es demanava el portuguès i amb un 7% de les ofertes es demanaven altres idiomes. Compteu que això no suma 100, suma més de 100 perquè hi ha moltes ofertes de treball que demanen més d'un idioma, amb la qual cosa això no pot sonar 100. Com aprenem aquests idiomes a Catalunya? Com ja hem dit al començament, l'aprenentatge d'una primera llengua estrangera és obligatori a l'educació primària, la secundària i el batxillerat. El percentatge, però, d'estudis d'una llengua estrangera cau fins al 36% a la formació professional de grau mitjà i el 15% de la formació professional de grau superior. Això va quan li sembla, em sembla a mi. Es fa formació en idiomes a la formació professional, no hi ha un percentatge molt elevat que faci formació, però sí que, a diferència d'altres comunitats de l'estat espanyol, aquí sí que es fa, en alguns casos, formació en idiomes. També els adults esmercen molts esforços en aprendre idiomes a Catalunya. Per exemple, l'any 2019, 49.000 persones van rebre formació en idiomes a les escoles oficials d'idiomes i 81.000 persones van rebre formació per a l'ocupació a través del sistema de formació per a l'ocupació de persones que treballen i que estan ocupades a les empreses. Si volem fer una comparativa amb aquestes dades, tenim que a Catalunya 130.000 alumnes o 130.000 adults van estudiar idiomes, quan el total d'alumnes de batxillerat a Catalunya és d'aproximadament 92.000 alumnes. És a dir, que sí que s'està estudiant i aquesta diríem que sí, podria ser el mapa de les persones que esmercen esforços en estudiar una tercera llengua. Quines conclusions podem treure de les dades? Bé, l'esforç per millorar el coneixement d'idiomes s'ha fet a tots els nivells. Estudis reglats, formació ocupacional i de població en general. Cal adaptar per això l'oferta de l'ensenyament d'idiomes a les necessitats i aspiracions tant de la població com de les empreses, a totes les edats i situacions i aplicar les pràctiques més efectives. No només el coneixement d'anglès és important. Com hem vist, llengües com el francès o l'alemany, aquestes dues representen el 32% de la demanda de llocs de treball en llengües estrangeres. És a dir, que també és un capital essencial que s'hi ha de prestar atenció. Moltes vegades, quan es parla del multilingüisme, es té com a referència només l'anglès i un país com a Catalunya, per exemple, tan proper a França i sobretot Girona, tan proper a França, doncs, bé, la necessitat d'aprendre i dominar el francès també és molt important. La demanda de coneixement d'idiomes és transversal a tots els llocs de treball.
varia l'eix de la competència, si voleu. És a dir, entendre, parlar, escriure, llegir, i segons la professió i el lloc de treball. I, òbviament, augmenta la demanda en competències lingüístiques a mesura que la responsabilitat del lloc de treball augmenta. Però això no vol dir que, com dèiem, no sigui transversal. És a dir, les empreses industrials exportadores cada vegada tenen més comunicació amb llengües estrangeres a tots nivells, des del director general, el director de ventes o el magatzemer, quan rep un material o quan ha de fer una expedició de material, doncs allò o està en anglès, o està en francès, o està en alemany, i en tots aquests càrrecs intermitjos o posicions també és molt necessari un cert domini d'una llengua estrangera. La demanda d'idiomes per part de les empreses és dinàmica i s'autoregula. No tenim altra alternativa. En funció de les necessitats que tenim, doncs, diguem-ne, necessitem més o menys competències en anglès en els nostres col·laboradors. Però, evidentment, per incrementar la competitivitat a través de la internacionalització, és evident que si no es disposa d'un personal qualificat i amb competències suficients, doncs és molt difícil. Treballant per compilar aquestes dades, hem vist que l'esforç per millorar el coneixement d'idiomes està fent-se a tots els nivells. Entenem, però, que les administracions públiques han de tenir un rol facilitador, perquè el coneixement de les llengües no ha de ser privilegi d'uns pocs, sinó font d'oportunitats per a tothom. Davant els reptes de l'ocupació, per a moltes persones, és injust que un bon nivell d'idiomes requereixi una inversió addicional respecte a l'ensenyament universal. És a dir, entenem que l'esforç que hauria de fer els departaments d'educació hauria de ser més intensiu en els idiomes. I així mateix cal dir, i afegeixo i per acabar, que per les empreses, sobretot les petites i mitjanes empreses, es troben en grans dificultats per internacionalitzar-se degut a la manca de competències lingüístiques del seu personal. Les grans corporacions segurament tenen més fàcil a l'hora de muntar una estratègia internacional, adquirir el personal necessari per atendre les necessitats dels mercats internacionals, però això costa més a les petites i mitjanes empreses. I molt bé, com us deia, totes aquestes dades us seran entregades a l'acabar l'acte. Gràcies. Gràcies, David. El David ha explicat tota aquesta primera aproximació a les dades que resulten de la primera edició de l'Observatori, i la finalitat de l'acte d'avui és posar de manifest que pel món empresarial, i per això avui ens acompanyen representants d'aquest món empresarial del màxim nivell, és cabdal per la nostra economia i per la internacionalització de les nostres empreses millorar en aquest àmbit. Això vam tenir ja fa uns mesos una reunió de treball amb la Cambra de Sabadell i membres d'aquella reunió en concret ho explicaven, que les empreses no fan el salt a obrir-se al món fins que no tenen algú competent amb idiomes suficients per poder anar a una fira, per poder expedir una comanda, per poder fer-la. Necessiten aquesta habilitat i si no és extremadament difícil. I llavors volem posar especialment l'èmfasi en què hem de millorar en aquest àmbit. I l'important és mesurar, perquè si no volem anar més enllà del concepte de que hem de millorar, sinó que necessitem tenir les dades correctes per veure on som, quin és l'objectiu i com ens acostem a aquest objectiu. Llavors, des de FEMCAT, després d'aquesta reflexió, el que sí que volem és fer 3 recomanacions molt concretes, que és amb el sistema formatiu, que hi hagi una major transparència, que siguem capaços de saber els estudiants amb quin nivell acaben i això internacionalment a quin nivell és equivalent, que no tenim una dada pròpia interna que després amb el món global no acabem de saber amb quin correspon. Amb el món de l'FP, nosaltres tenim una llarga trajectòria com altres entitats en defensar la formació professional, fa falta un pla d'idiomes amb dotació pressupostària suficient, perquè com bé explicava el David, el nivell d'idiomes és transversal a tots els càrrecs d'una companyia i no apel·la només als directius, sinó també als càrrecs intermitjos, molts que venen de formació professional i per tant també ells han de ser competents i el propi sistema els té que donar aquesta competència. I amb el món universitari també demanem que es torni a reincorporar l'obligatorietat de poder acabar el grau amb un nivell d'idiomes B2 i aplicar el pla d'idiomes que ja havia estat desenvolupat per als estudiants universitaris. I també volem aprofitar aquest espai avui per posar de manifest que en una empresa multilingüe també és més fàcil implementar i treballar en català. Tot aquest debat actual, però en la mesura que la gent és més competent en idiomes, és molt més fàcil incorporar més idiomes i millorar en aquest àmbit. La presentació tant de la iniciativa com a l'observatori, jo penso que les primeres dades ja us les hem donat. Com deia el David, les dades del dossier us les facilitarem després al final de la sessió. I en aquest moment ja deixem l'espai obert per preguntes que pugueu tenir
o qüestions que vulgueu aprofundir. Gràcies. Això, més enllà de la demanda de les institucions perquè s'implementi, no? Que hi hagi més nivell, si les empreses el que estan fent, no? Dèieu, moltes ofertes ja no demanen aquesta competència perquè saben que no la trobaran si opten per buscar que tingui competències en un altre camp i sigui la mateixa empresa la que acabi formant en idiomes aquest treballador. I això quin cost té per les empreses, perquè entenc que això també requereix un temps abans no puguin enviar aquesta persona, per exemple, a una fira. Segurament la solució és un mix de les dues coses, però alguns dels periodistes que ens acompanyeu avui sabeu que a FemCat fem viatges de benchmarking. Històricament, abans de la pandèmia, fèiem viatges internacionals i arrel de la pandèmia, aquest any hem modificat aquest sistema de viatges i hem fet un viatge introspectiu per Catalunya. Alguns ho coneixeu de primera mà perquè ens heu acompanyat. I hem fet dos, un per Girona i Olot i altres per el Vallès, i hem conegut amb diferents enfocs empreses innovadores i molt internacionalitzades. Empreses que exporten el 60, 70, 80, 90% de la seva producció amb xifres absolutament magnífiques i fan molta formació interna. És com per aquestes empreses és una necessitat interna i es preocupen elles de solucionar-ho. La llàstima és que això al mercat no ho troben ja fet o els hi costa molt de trobar fet. Llavors el que fan és dotar recursos per tenir aquesta formació perquè els seus empleats ho necessiten. Llavors és formació contínua. Això el darrer exemple va ser a Sabadell, Circutor, totes les empreses que exporten en realitat necessiten tenir aquest tema solucionat i dediquen recursos per fer-ho. Sí, si em permets, certament és un sobrecost per a l'empresa catalana en relació a les nostres competències internacionals. És a dir, els nostres competidors, en molts països, els nois i noies que s'incorporen a les empreses ja tenen un nivell i una competència lingüística que els hi permet treballar en una empresa internacional. A nosaltres no, i moltes vegades el que ens passa és que hem d'esmerçar esforços en formar aquestes persones perquè després puguin fer la seva feina. I, òbviament, aquest impàs entre que el formes en anglès perquè pugui desenvolupar la seva feina, òbviament, és un sobrecost per l'empresa catalana que altres estats no tenen. Hi ha tres pràcticament simultànies. Volia preguntar, donat la xifra aquesta de que hi ha unes 80.000 persones que estudien a través de la formació per l'ocupació i llengües. Tenint en compte que som més de 3 milions d'ocupats, el percentatge és molt baix. Per què? Bé, no t'ho sabria dir, però sí que t'ho sabria dir. És a dir, d'entrada perquè jo crec que en la societat hi ha una falta de motivació per tenir una competència lingüística que et permeti desenvolupar-te professionalment. És a dir, és evident que en la societat actual saber idiomes és un element que a tu personalment et pot obrir moltes portes, tant des del punt de vista personal com des del punt de vista professional. I sorprèn realment que hi hagi aquesta manca d'interès. De fet, algunes empreses han notat, i això és així, que quan proposen fer certs estudis o proposen al personal fer certs estudis més grans, moltes vegades costa que també la gent s'impliqui en l'aprenentatge dels idiomes. És l'única causa? No, però aquesta pot ser una. És a dir, probablement no hem sigut capaços de fer entendre a la societat que el multilingüisme és un fet i una palanca personal per poder, diguem-ne, accedir a cotes més altes a la teva professió. I aquest pot ser un element i una explicació. Sí, per complementar una mica, si em permets, el que deia el David, part de l'objectiu és conscienciar, és que hi hagi debat públic sobre aquest tema. Vosaltres coneixeu que FemCat també desenvolupa el programa d'Escola i Empresa amb els estudiants per acostar la figura de l'empresa, als nois i noies, des de quart de l'ESO fins als cicles formatius. I és una pregunta que faig quan faig sessions sempre als estudiants. Escolta, i de l'anglès, com ho porteu? Per intentar explicar-los que és cabdal per ells. I la primera resposta sempre és, saps allò que és com... No és una cosa que estiguin motivats, com deia el David, o que siguin conscients que això per ells és una oportunitat d'empleabilitat i de millora professional. Això amb els nanos joves i les noies, que són els que pugen. Hi ha molts adults que ja estan en un lloc de feina que pensen que no els hi fa falta, però clar, això no fa falta fins al dia que fa falta. Jo estic en el sector immobiliari, que és un
sector molt, molt local i molt arrelat, fins al dia que van aparèixer els fons internacionals aquí, tots disposats a fer operacions, i gent que fins en aquell moment no havia fet falta més que el castellà i el català, i de cop comences a tenir reunions en anglès, i tothom s'ha de posar les piles. Fins aquell moment no havien pensat que això podia ser una necessitat. Llavors, això pot ser part de la resposta. Llavors, es tracta de conscienciar que per als adults i els nois i les noies és una forma de poder sortir al món i de poder millorar en termes d'empleabilitat. I l'eix de la cohesió social, que per nosaltres és molt important també, és posar l'accent, és que això no pot ser un privilegi dels nois i noies que les seves famílies tenen recursos, sinó que això ha d'arribar a tothom. I per això la insistència que això s'ha de treballar des del sistema formatiu. No sé si t'hem acabat de respondre a la pregunta, perquè tampoc no hi ha dades. Nosaltres intentem tot el que defensem argumentar-ho amb dades. No hi ha una dada concreta perquè la xifra és baixa respecte a tota la població. Però per la nostra experiència intuïm que molt pot anar per aquí. Bon dia. Molt d'acord amb aquesta darrera reflexió perquè te'n dones compte de que els nostres joves que estan cursant ESO o cicles formatius no tenen l'interès o no veuen la necessitat, ho veuen com una llosa, ho veuen com una obligació de pur tràmit per passar un curs o una assignatura, però no ho veuen com una necessitat. Jo mateix vinc de l'EGB, per edat ja es podeu imaginar, i clar, no es tocava l'anglès més que una hora a la setmana, era una barbaritat. Vaig tenir la intenció i la tossuteria de prendre'l pel meu aire, que això també, David, són dades que entenc que no us entren a l'estudi. Parlaves de Girona, clar, a Girona jo tinc la sort de tenir, no hi tinc casa, però tinc molts amics a Cadaqués i m'agrada anar-hi sovint, i allà tots els que tenen restauració parlen francès per la cuenta que les trae, que es diria. I els fills, i els hi parlen en francès, els fills, i l'aprenen des de nens així petits, estan parlant en francès amb els pares perquè diuen aquí, si no, no t'ho guanyaràs la vida. I jo ja he après anglès al final, però jo em dono compte, jo tenia aficions musicals, quan anava a l'estranger, trobaves amb altres grups de fans per fer una cervesa abans del concert o després, i quan t'adonaven que tenies dificultat per l'anglès, perquè parlo com un índio, perquè ens entenguem a l'hora de conjugar i això, ostres, la pregunta era, però ostres, que no sou escolaritzats saps? A Catalunya o a Espanya o què passa? O no has pogut cursar estudis? Perquè a tot arreu, França, Holanda, Alemanya, l'anglès el tenen molt de nivell, molt més alt, sense tenir que fer esforços. Els veia com en els estudis des de ben petits, o casos com Portugal, que tenen les pel·lis en versió original doblades, sense doblar i amb subtítols, i tot això serveix per anar. Per tant, aquí hi ha un gran recorregut per fer, i considero que informes com aquest i ficar-ho sobre la taula ens ha d'ajudar a tots, sobretot en conscienciar i a fer-ho evident. Jo quan vaig aprendre anglès era per hobby, com deia, per el tema de la música, fins que em vaig trobar que la meva empresa, que és una pime familiar, nosaltres fèiem instal·lacions per oficines bancàries, el tema bancari es va acabar, vam començar a fer botigues del sector retail de luxe, i sort que parlo anglès, perquè és que vam fer, i acabo molt ràpid, vam fer la botiga Tiffany de Passeig de Gràcia, a través d'una empresa d'Alemanya, perquè per Tiffany a Europa és com als Estats Units i d'Alemanya a Barcelona és com per ells d'un estat a un altre i no en tenen tant d'això. Els alemanys van contractar aquí tots els serveis, però no portaran gent des d'allà, van portar aquí l'electricista, el pintor, el fuster, el del Pla d'Ur, i després van repetir una altra obra que era Stella McCartney, una mica més segona a Passeig de Gràcia, i només vam repetir nosaltres, perquè a l'Alemanya em deia, però és que és l'únic que parles anglès, com pot ser que la gent... I dic, no, però és que no és una falta de respecte, és que aquí la mitjana de gent de 40-50 anys que porta aquestes empreses no estudia mai anglès. No s'hi demana a ningú la seva falta. I al·lucinaven, David, de veritat. O sigui, no entenia com pot ser que gent amb empreses de serveis no tinguessin ningú en tota l'estructura per fer una visita en anglès per parlar de com volien la paret, a quina alçada volien el sostre o de quin color volien el parquet. I era espectacular. Doncs això, a la petita i mitjana empresa, encara passa. Encara passa. Hola, la meva pregunta és com us expliqueu que a dia d'avui els nens i nenes no surtin de l'escola sabent anglès, tenint en compte que fan anglès des de que són petits? Heu dit alguna cosa així com que l'ensenyament universal no garanteix l'aprenentatge de l'idioma. Llavors, què fan a les escoles malament perquè això no passi, si ja l'assignatura existeix? I se suposa que l'aproven. Sí, l'assignatura existeix, l'aproven els que passen, però diguem-ne que les competències lingüístiques que dona aquest aprovat no són suficients per sortir a treballar. És a dir, avui en dia una persona que surti de batxillerat amb l'anglès que li han ensenyat a l'escola
difícilment el pots oposar en una oficina, amb un telèfon, a parlar en anglès amb una persona. Bé, amb una persona de llengua materna no anglesa, poder sí, però amb un anglès, més dificultats. És a dir, el nivell que es dona no és suficient per una autonomia amb la conversa a l'hora de treballar. És a dir, seria necessari que l'exigència de nivell fos més alta, des del meu punt de vista. No sé si estàs d'acord, Helena. Sí, segurament és un tema d'hores, bàsicament, en l'àmbit escolar i d'entorn. I les hores segurament no són suficients. Una assignatura que te la donin 3 hores a la setmana, 3 hores a la setmana, del que sigui, no és gaire suficient per tenir un domini d'una llengua. No. I fora de l'escola, després tot l'entorn tampoc no acompanya, perquè tu pots estar en un entorn absolutament català o castellà i al marge de l'anglès o del francès o de l'italià o de l'idioma que sigui. Però, per tant, Helena, no recomanaríeu que es fes un model de trilingüisme a les escoles, de que hi haguessin assignatures en anglès, no només l'assignatura d'anglès, sinó com a FEMCAT no recomaneu això a l'administració, a banda de demanar que hi hagi més pressupost? O sigui, no recomaneu un model de trilingüisme des de PU? Home, això fora l'ideal. És a dir, l'ideal fora que, des del punt de vista per millorar la competència lingüística, doncs, home, com més hores estiguis exposat a aquesta llengua estrangera, és millor. Com fer-ho? Des de que es donguin classes de matemàtiques en anglès? Sí, segurament seria una solució. Estem preparats al país perquè les matemàtiques es puguin donar en anglès? Tenim els professors amb les competències lingüístiques suficients per donar matemàtiques en anglès? Probablement no. Per això tampoc correspon a FEMCAT, diguem-ne, dir què ha de fer el sistema educatiu per produir, si em permeteu, alumnes, o produir nois i noies amb capacitats lingüístiques suficients. És a dir, això ha de ser una reflexió que ha de fer el sistema educatiu, que ja en fa d'esforços, ja fa la tasca i parlem amb ells sobre com fer-ho i de quina manera. Certament això seria una via, no? Perquè al final es tracta d'hores d'exposició i hores d'interacció amb aquell idioma. Però penseu que el que presenteu avui o el que esteu demanant pot ser que té tot el seny del món, no? Que no arribi al lloc per culpa de que la llengua sempre es polititza i a Catalunya aquest debat és molt difícil de dur a terme amb racionalitat. Creieu que això que esteu demanant avui potser d'aquí 10 anys estarem parlant del mateix sense que s'hagi arreglat? Jo penso que el tema d'idiomes estrangers hauríem de ser capaços tots de parlar amb molta racionalitat, perquè és un tema d'entorn global. Deixem les polititzacions a banda, que amb aquest tema en principi no interpel·la. El model concret del que tindria que fer l'administració, o sigui, ser trilingüe o no, nosaltres en aquest punt no hem arribat a fer una proposta concreta de solució en l'àmbit escolar. Com deia el David, sí que el tema d'inversió i el tema d'hores és cabdal. El que sí que volem fer és reconèixer el paper de l'administració, que ha fet que sí que encara que la millora sigui lleu, però s'han fet esforços en aquest sentit, i sobretot aixecar el debat i posar el debat sobre la taula perquè qui té que reflexionar i pensar pugui avançar en aquesta línia. Tu parlaves de l'escola, el que nosaltres no compartim és aquesta mesura que s'ha pres de retrotraure l'exigència d'un nivell de B2 als graduats universitaris. Tinguem clar que l'objectiu ha de ser anar cap aquí i si no hi ha recursos s'haurà de fer un esforç per dotar de recursos amb aquest pla perquè pugui arribar a aquest objectiu. Però primer hem de consensuar, posem un objectiu i posem recursos per arribar a aquest objectiu. Nosaltres en aquesta sessió no hem arribat al nivell de proposar al Departament d'Ensenyament com ho té que fer a les escoles, però sí que el que volem és conscienciar-los que és una necessitat en termes de cohesió social i de competitivitat que aquests nois i noies tenen que tenir, els hem de facilitar que ho tinguin solucionat sense fer esforços extras. Gràcies. Primera cosa, estem aquí, doncs, en el meu cas representant a CECOT, perquè ens sembla molt transcendent sumant-se en aquesta iniciativa que lidera FEMCAT a favor dels idiomes. Segur que fa dècades que això ens preocupa i potser ens ocupa a alguns, però sumant a tots ara i enviar aquest missatge cap a la societat, missatge cap a la política, em sembla de gran transcendència. Perquè, com ha dit la presidenta Massot, per tant, segona cosa, aquesta iniciativa alinea progrés personal amb competitivitat empresarial i competitivitat del país. I això és el que heu explicat tots dos. Vol dir que més bon perfil personal, això et faculta i et possibilita anar més enllà amb clau professional i personal
I a més això doncs, és el que necessiten les empreses, el que necessita el país. Tercera cosa, David, és molt important, i ho has dit, el que s'ha de fer traçabilitat del que es vagi fent i que hi ha d'haver-hi indicadors. I en aquest sentit, potser us falten alguns indicadors, no perquè no existeixin, no perquè el que falta és transparència a l'hora de facilitar-los. Vol dir que també missatge a qui això li pugui afectar. I un darrer tema, que és una curiositat. Ja que estic en el Col·legi de Periodistes, em sembla que també estaria bé mirar el nivell de coneixement d'idiomes i de capacitació de la política. I, per tant, no estaria malament veure a nivell del Parlament i a nivell dels governs i l'evolució, doncs, com ha anat, perquè també la competitivitat país rau en què l'àmbit polític no perdi passada. Totalment d'acord, Toni. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta. Jo voldria abundar amb temes que ja heu dit. Vull dir, començo per dir la importància que té de que realment plantegem i centrin aquest debat i sobretot centri en la conscienciació de la necessitat de les capacitats lingüístiques, tant en l'àmbit social com en l'àmbit econòmic. Perquè al final, quan prenen les persones consciència de que necessiten millorar la seva capacitat lingüística? Una de dues. O en l'àmbit del treball o en l'àmbit del viatjar. Però mentrestant, quan estan a casa, doncs no hi ha aquest neguit. Llavors, és molt important que es traslladin aquestes dues qüestions, sobretot en els responsables de l'educació i la formació, perquè simplement anticipar-se les necessitats. Jo voldria també les dades que has donat, aquests percentatges de petició dels idiomes. Està totalment relacionat amb la dependència de la nostra economia internacional, del nostre comerç internacional. L'anglès, el francès, l'alemany, aquests percentatges lliguen perfectament amb aquells mercats en els quals la nostra economia està oberta en l'àmbit del comerç internacional. Per tant, el que heu dit, competitivitat en l'àmbit de la internacionalització. I després fer una reflexió que jo crec que hem d'anar prenent tots consciència, i és la creixent digitalització de totes les nostres activitats econòmiques, impulsada i activada per aquests últims 20 mesos de pandèmia, però que és un procés que és imparable, que ja havia començat molt abans. S'estan donant casos no ja de les grans empreses o de les mitjanes empreses que ja tenen un procés d'internacionalització madur, sinó que s'estan donant molts casos, i especialment en l'àmbit del comerç i també dels serveis, de pimes que estan en un procés de digitalització i la pròpia digitalització els està exposant a la globalitat. Aquell comerç que per la pandèmia ha fet una pàgina web per fer comerç electrònic, en aquell moment queda exposat a tot el món. I s'estan donant casos, i jo he tingut ocasió de parlar amb petits comerços, en aquest cas de l'àmbit del Vallès, que t'expliquen de quina manera que van fer una web per poder fer ventes durant els tancaments de la pandèmia, i han tingut la gran sorpresa de que tenien comandes d'arreu del món, en l'àmbit del teixit, del tèxtil i de productes alimentaris i tal. Això ha plantejat una problemàtica que existeix en tots aquells programes de promoció i de suport a la internacionalització, en l'àmbit de la iniciació a la internacionalització, i ha posat en evidència que una de les principals barreres que existeixen perquè una activitat econòmica comenci aquesta internacionalització és precisament el coneixement de les llengües, sobretot l'anglès, que és la llengua, universal en el comerç. Llavors, jo voldria fer èmfasis en això, que no estem parlant només de processos o d'empreses que estiguin ja d'alguna manera dintre del camí de la internacionalització, sinó que aquelles que tot just comencen o que ni s'ho han plantejat però que estan exposades a aquesta internacionalització imminent,
doncs la necessitat de la llengua és essencial. I el que és important és que donem aquest missatge, que es doni aquest missatge. Per tant, jo celebro aquesta iniciativa de FENCAT perquè al final el que hem de tenir és que totes les persones tinguin aquestes capacitats lingüístiques perquè tard o d'hora s'enfronten a la necessitat de tindre un nivell. I el que és molt preocupant, i acabo, és veure com recentment s'ha rebaixat l'exigència de nivell en els àmbits dels graus universitaris. És a dir, anem completament al revés. Un grau universitari hauria d'estar molt per sobre d'un B2 i un sistema d'FP i un sistema d'ensenyança bàsica hauria de donar un nivell B2. És a dir, el problema que tenim és un problema de nivells. La pregunta que abans feia un dels companys no és que no es faci, sinó és que s'està exigint poc. Sí, m'ho estic totalment d'acord. És a dir, un titulat universitari, quan deixa la universitat i entra a treballar en una empresa, hauria de ser capaç de treballar en anglès. Ras i curt, és així. I està, doncs, bueno, que li costa molt. I un element que podia haver dinamitzat això era doncs, aquest decret, aquesta obligació, i això ara doncs, ho han tombat esperant noves... esperant, no sé, perquè tampoc està explicitat per part del govern quin és el pla que tenen amb això. Hola, bon dia. Bon dia. He anat sumant punts, si em permeteu. Tinc 6 punts. Seguint amb el senyor Badal i l'Alberic, heu comentat tots els punts, bàsicament tots, no us n'ha deixat ni un. Jo vinc en representació de la Cambra de Comerç de Barcelona, soc la presidenta d'Internacional i també estic al comitè executiu. Professionalment em dedico, soc professora d'anglès, llavors estem parlant d'un tema molt important per mi, al meu dia a dia, els meus clients, nosaltres fem formació a les empreses, amb el qual ens trobem nivells, els que ens trobem. Parleu dels temes d'indicadors, de certificacions. Jo en el meu món lingüístic ja no es tracta de nivells, si és un B2 o un C1 o un C2. Es tracta de tenir la capacitat de comunicar lingüísticament. A mi m'és igual que els meus clients tinguin un B1, sempre i quan siguin conscients de com comuniquen. I afegir també amb el tema d'internacional, que sigui el comerç internacional, des de la cambra, el tema talent, els estem educant, ens marxen, no tornen, els que tenim aquí no els tenim educats, els hem d'educar. No obstant, a nivell d'internacional hi ha una altra cosa, el factor a afegir és el tema de les cultures. Llavors, la gestió intercultural, a l'hora que fem comerç internacional, és tan o més important que les llengües. Llavors, aquí afegim el nivell de cultures, estem parlant del fet de saber comunicar juntament amb la coneixença de la llengua. Llavors, aquests són els 3 punts que des d'internacional, des del món lingüístic, jo és on faig èmfasi. Seria genial que tots nosaltres realment fiquem èmfasi en portar això a la llum i fer-ho de veritat. Jo sé que els polítics han de fer aquesta feina i com el senyor Toni Abad també ha comentat, seria interessant fer un petit anàlisi amb què trobem per allà, no? Però per una altra banda, jo he deixat una miqueta d'estimar perquè jo em trobo que els meus clients, gràcies a Déu, tenen aquesta necessitat, això vol dir que jo tinc feina a nivell empresarial, però no obstant intento portar sempre valor afegit. Comentàvem de fer subjects a les escoles en llengua anglesa o tercera llengua, no? És veritat, els nostres professors no estan preparats i jo m'hi reivindico perquè jo soc catalana, la meva segona llengua és l'anglesa, me la treballo cada dia, i tot i així sempre tinc la reticència de que no estic donant lo suficient, perquè a l'hora de transmetre una llengua o un subject, dir-li unes matemàtiques, unes ciències, ho has de fer-ho lingüísticament correctament. Llavors, aquestes incapacitats o aquestes mancances que tenim en el sistema educatiu ens diuen, no, les universitats surten amb un B2, no és ni un B2. Poden tenir gramaticalment un B2, però lingüísticament no el tenen. Llavors, per on hem de començar? Podem començar per molts aspectes. I afegint el que comentava en Ramon, doncs això, que a nivell empresarial ja és comerç internacional, tema TIC també està inclòs, però jo faig èmfasi en això, que és agafar consciència de com comuniquem. Jo dintre de la meva empresa el que estic fent és bàsicament ajudant aquests empresaris a preparar els seus treballadors a fer aquest intercanvi d'objectius, els que sigui, entre cultures, entre comunicació i en aquest cas amb una llengua anglesa. Només volia afegir això i moltes gràcies i enhorabona per la feina que heu fet perquè, sens dubte, és necessari. Gràcies.
Gràcies. Fixa't que juguem amb la necessitat, en el teu cas, molt ben explicat, d'empreses pimes que se donen compte per necessitat. Per tant, són clients obligats per suposat, a pagar per aprendre anglès quan la seva carrera d'estudiants no t'hi ha permès per falta d'interès o per falta d'això. I al final també hi ajuntem els recursos, al final. O sigui, se'ns demana al final que aprenguem anglès pagant. Quan tenim una educació pública, concertada, o digue-li com vulguis, no? O una universitat, tenim universitaris i no saben anglès. Perquè, tornem al que dèiem al principi, els preparem per passar la lliçó. Igual que no seran historiadors, tot i fer història a l'escola, o no seran matemàtics, tot i fer, però agafen uns conceptes d'anglès que són molt baixos, David. I llavors, a partir d'aquí, per molt que busquem, necessitarem professors, professores, que ens ajudin de forma particular, sense estar subvencionat i seguir invertint. Clar, demanar a l'empresa que inverteixi en moments de dificultat que poden veure la importància del creixement, de l'exportar, etc, però diuen, d'acord, però els números que tinc són aquests, que això com ens ho paguem? I tot i això, si em perdoneu, i tot i això, i tot i aquestes dificultats, la feina que fem com a país, és a dir, som un país exportador, som un país internacionalitzat, els nostres estudiants de les universitats es mouen per tot el món i es poden moure, i sí, és a dir, hi ha talent, el país té talent, hi ha gent que treballa, que s'ho penca molt, que s'ho fa, i hi ha moltes empreses que van endavant. Cal dir que la gran majoria de concertades, en petits, ja fan això amb moltes assignatures en anglès, science, gramàtica, només si l'anglès com a data. Una data que també, com a mínim la positiva, que s'ha de ficar en valor. Sí, és a dir, però, òbviament, com a país funcionaria molt més bé si aquestes competències fossin estiguessin més a l'abast de molta més gent. Ens està fent gestos que el temps s'ha acabat. Llavors, ja si us sembla, i per concloure, des de FEMCAT, que sempre intentem pensar en termes de país i posar objectius a mig i llarg termini, això tindria que ser un objectiu de país i treballar, marcar un objectiu a mig termini i fer la dotació de recursos suficient com per arribar amb aquest objectiu. El que no ens podem permetre són mesures com el que ha passat amb les universitats, que era una mesura adoptada el 2014 i el 2021 no han sigut capaços de fer una dotació de recursos suficient com per assolir aquest objectiu, i això em sembla que és una mesura lamentable. Per tant, passant en positiu, treballem conjuntament per marcar aquests objectius i arribar-hi. I jo voldria posar molt en valor avui especialment aquest front comú empresarial. Torno a agrair a tots els representants de les principals institucions empresarials, CECOT, Cambra de Sabadell, PIMEC, Cambra de Comerç de Barcelona, i el que ens acompanyen en streaming. No hi ha una conversa empresarial on aquest tema no surti, no es posi de manifest aquesta carència i aquest problema que hem de solucionar. Per tant, felicitar-nos a tots plegats que hem sigut capaços aquesta vegada, com d'altres, de fer aquest front i aixecar la veu conjuntament en aquest sentit, i esperem, per part nostra no quedarà, això no és un acte aïllat, sinó això, com deia al començament, no és el final de 2 anys de feina, sinó que és el començament d'un camí per poder tenir dades i poder marcar aquests objectius constatats amb les dades on som i on volem arribar. Gràcies per la vostra assistència i tenim feina per endavant. Moltes gràcies.